Hola, seguidors de Nancy Filia. Avui visitem els estudis d'Apunt, la radiotelevisió valenciana. I vos contaré com és tot el procés d'anar a un programa de televisió. Com no, de la mà de Nancy. Serà la primera Nancy que visita els estudis. Només arribem, ens porten a la sala d'espera d'actuants per deixar tots els trastos que portem i el que més m'agrada. Tant dels concerts com de tots els llocs on anem. La picaeta. En el grup en què toque tenim per lema que sense picaeta no toquem. I aprofite per fer un bàndol públic a veure si m'escolten els organitzadors de concerts, perquè, xica, què vos costa posar picaeta als músics? Després eixim amb més ganes. I una vegada que Nancy té la panxa ben pleneta i el cor també, anem a la sessió de maquillatge i perruqueria. Què? Esta Nancy és de la llet set. I és que els estudis tenen una sala de maquillatge i perruqueria. Nosaltres ja venim amb el pentina de casa, però este xic tan templat, que si no recorde malament es deia Víctor, ens està deixant ben guapes. Tornem a la sala d'espera d'actuants per desenfundar l'instrument, ja que hem de fer una prova abans de començar el programa. I si avui hem vingut ací és perquè tocaré amb el grup Bèrnia al programa El Retrovisor. I de pas, he aprofitat perquè Nancy m'acompanyi a visitar els estudis. I així poder compartir amb vosaltres de manera més propera aquesta experiència. Ja estem preparades i ens dirigim cap a plató. Bo, preparada estava Nancy, perquè jo encara he de traure el meu baix. Que ara veureu com de conjuntades anem, perquè el meu baix és del mateix color que la guitarra de Nancy, morat. Passem a fer la prova de so, que més que de so és de càmeres, perquè en aquest tipus de programa només solen posar la veu en directe. O sigui que bàsicament hem vingut a ballar i passar-se-ho bé. Però és l'únic lloc on hem fet això, perquè si Bèrnia es caracteritza per alguna cosa és per ser una banda de dones professionals de la música. I portem totes des dels 7 anys pegades a l'instrument. Nancy també està acabant la seva prova de càmeres perquè, tot i que ell havia vingut només de visita... Quina sorpresa la meua, que acabarà eixint en la tele! O sigui que espereu-vos fins al final del vídeo si voleu veure-la. La prova ha acabat i encara ens queden unes hores per a eixir, però ens conviden a fer un passeig per l'estudi. Qui no recorda la icònica sèrie valenciana L'Alqueria Blanca? El sofà de llavis del programa Tómbola o la mítica paella russa del show de Montleón i les Montleonetes. Acabem aquesta ràpida ruta i ens porten a una altra sala amb televisor per veure com va avançant el programa en què eixirem, que avui compta amb el convidat Chimo Bayo. Que pell! I ara ja sí que sí ens criden perquè tornem a plató, perquè ens queda molt poc per a eixir. La veritat que a mi em fa un poc de nervi perquè és la primera vegada que venim a un programa amb públic en directe. I des d'ací veiem perfectament com és un programa des de darrere de les càmeres. Per ahí està Chimo Bayo parlant amb els presentadors. I bo, en aquest canal vos he parlat sempre molt de Bèrnia, però mai de la gran Maria Faubel. Gran músic i millor persona. I és que ella, a part de ser guitarrista, percussionista i 1000 coses més, també és cantautora i acaba de traure el seu últim disc, Mirage. Doneu-li una ullada perquè paga moltíssim la pena. Està molt, però que molt, cuidat. I jo ben contenta de poder compartir amb ella aquesta experiència de Bèrnia perquè som amigues des de la guarderia. Entrem ja en directe. Nancy es quedarà darrere de les càmeres, simplement mirant com actuem, vos pose un poc de l'entrevista que li faran a Marta García i ja després vos ensenye el que va eixir per la tele. I la sorpresa amb Nancy. Com que no s'escolta massa bé, vos faig una retransmissió i és que Marta està dient que Bèrnia es va crear per la manca que hi ha en el panorama musical de les dones en banda, perquè sí que és veritat que existeix molt la figura de dona solista, però dones amb instruments encara es veuen molt poques malauradament. I passem a veure ja el que va eixir per la tele. Nancy ja està des de casa ben atenta mirant el programa i mira, primera vegada que és! No me crec que l'enfoquen, és que no m'ho puc creure. Però no s'ho perdeu perquè veu una segona vegada i està Nancy. I ahí la meua cara de sorpresa de veure que l'estaven traient. Ho torno a posar a càmera més lenta perquè veieu també la cara de Maria. Jo entre sorpresa i feliç i Maria dient no pot ser. I bé, fins així el capítol d'avui. Espero que l'hàgiu gaudit tant com jo. Deixeu-me a comentaris si voleu més capítols de Nancy Visita. Dir-vos també que la cançó que està sonant de fons és Addicta a tu, per si voleu donar-li una ullada. I ens veiem en el pròxim vídeo.